Hola, què tal? A 16 de maig que estem avui. Informació de servei. Sembla ser que tindrem un dia estable. Al matí solete i a la tarda el vent pot portar núvols baixos, però sense més. Anem a les notícies. Abans, però, força Barça. La candidatura independent d'Eva Font s'imposa amb contundència i guanya les eleccions al comitè d'empresa del SAS. Obté 8 dels 11 membres titulars, mentre que la USDA es queda amb només 3 representants i admet uns resultats decebedors. Però ja ho sabem, guanyin qui guanyin, guanyin uns, guanyin els altres, el SAS no tothom estarà content. Si no, el temps. Més coses. El mercat immobiliari andorrà es dispara un 70,9% al primer trimestre del 2025 respecte al mateix període de temps del 2024. Les transaccions s'impulsen després de la fi de la suspensió de la inversió estrangera, mentre el preu mitjà per metre quadrat puja un 5,1%. I o sigui, seguim amb l'especulació, si és que, a més, no aprenem. I acabem, perquè el govern obre un concurs urgent d'1 milió d'euros per rehabilitar la Casa de la Vall i millorar-ne l'accessibilitat. La licitació, publicada al BOPA, contempla obres de millora a l'edifici històric del Consell General per reduir el temps de tancament. No faré cap comentari. Ho deixem aquí. Ens tornem a posar dilluns més i millor, si voleu, clar. Adeu.